Cocina aquest programa. Bon dia, temps tranquil. Així acabarem aquest mes de maig, o això sembla. L'anticicló està ben establert, s'ha assentat en tota la Mediterrània occidental i gran part del continent europeu, i mentre aquest anticicló estigui aquí amb nosaltres, serà molt difícil trobar canvis. Quan podríem començar a veure-los? A partir de la setmana que ve. Segurament dilluns ja serà un dia amb més nígols i veurem si finalment deixen algunes precipitacions. Per tant, ja tenim alguna cosa a seguir aquí, els meteoròlegs. Comencem fent un repàs i a parlar-vos del temps a través de les vostres imatges, a través de les vostres fotografies. Començam en el torrent de Pareix, un lloc emblemàtic, un dia de calma també. I primeres imatges d'avui, en aquest cas des de Palma, mirant cap en el Puig de Massanella, i des de la Serra, mirant cap en el Pla, en aquest cas des de Esverger, Esporles. Després farem un repàs també a la situació a diversos punts, per exemple, Ciutadella, la situació marítima, també bastant tranquil·la, sobretot a recer el vent de llevant, perquè aquí on bufa el vent de llevant la cosa és bastant diferent, i això sí, quant a l'estat del cel, hi ha qualque petit núvol, però en conjunt el dia és radiant. Peguera ahir i avui, amb una situació molt semblant, pareix el mateix dia, però són fotografies fetes en moments diferents. Aquesta és la d'avui, la primera era la d'ahir, i després tenim cosetes curioses, com per exemple aquestes boires baixes, que de vegades queden aferrades en els relleus de muntanya, en aquest cas des del Puig de Randa, i de vegades aquests nígols baixos, que ahir mos acompanyaren, que avui potser no són tan desenvolupats, però que hi són, com per exemple aquesta imatge de Porto Cristo, aquesta altra de Cala Bona, així ho demostra. Nígols que, per cert, aquí podeu comprovar, han estat presents d'una manera discreta. No acaben de créixer, això són unes imatges que hem pres fora dels nostres estudis, aquí a Santa Ponça, Calvià, i creixen a damunt dels relleus de muntanya, al fons podeu veure el Puig de Galatzó, i entre altres coses aquests nígols no acaben de prendre força, perquè per humitat no serà, perquè n'hi ha, més o manco, les capes baixes, però les falten altres ingredients, com per exemple aire fred a les capes altes de l'atmosfera, i en definitiva més ganes de créixer. Anem a comprovar quina és la situació ara mateix a través de les nostres càmeres en directe i precisament a veure aquests nígols anem des de Santa Maria del Camí, ara mateix interior Reguer de Mallorca, 26 graus, aquí el vent de llevant no arriba amb força i per això s'enfila un poc la temperatura. De fet, aquest dia el Reguer de Mallorca era aquí on més s'havia enfilat, 30 punts del sector de Palma. 25 graus en Es Castell, amb un 70% d'humitat, aquí més exposat en el vent de llevant, pel cel poqueta cosa a destacar. Un altre punt de contacte que enviem d'illa, anem totalment en el sud, a la Mola, això sí, amb una temperatura molt frenada, i si vos hi fixeu, la càmera se mou, i se mouen bastant també els arbres d'aquesta imatge, amb un 75% d'humitat, bufa el vent de llevant, a les Pitioses, aquí on més se nota aquest vent, que és destacable, ha superat els 50 km per hora, tot i que aquestes pròximes hores té tendència a minorar. Des del Puig de Satalaia, 25 graus ara mateix, en el sector d'Eivissa, pocs nígols també a destacar, i acabarem a Palma. 28 graus ara mateix, són dades de l'aeroport, a la universitat també tenen 28 graus, amb un 29% d'humitat baixíssima, perquè aquí el vent de llevant no té precisament una component marítima carregada d'humitat. La situació marcada un dia més per aquest anticicló, profund, robust, que té el seu centre cap a les Illes Britàniques, però que abarca pràcticament tota la façana d'Europa, l'occidental, tot el sector de França, pràcticament fins en el nord del continent europeu. Hi ha qualque petita boira cap en el sud de la península Ibèrica, nígols prims, alts també, però en conjunt no hi ha res a destacar en aquestes imatges, més que tranquil·litat i estabilitat. I així continuarem aquestes pròximes jornades, però començam a intuir canvis que arribarien a partir diumenge, dilluns de la setmana que ve. De moment, canvis a la vista no n'hi ha. Hi ha anticicló pràcticament a tot arreu, perquè les borrasques queden fora del mapa, i en vista dissabte, fins i tot l'anticicló tindrà un nucli secundari ben centrat a damunt Balears, tot i que les capes mitges altes de l'atmosfera hi pugui haver una miqueta d'aire fred que faci créixer qualque nígol a punts del nord de les illes, bàsicament. I en vista diumenge, arribaria més aire fred, entraria pel ponent de la península Ibèrica, en tot el sector de la façana atlàntica de la península Ibèrica sí que tindrien un canvi de temps bastant destacable, però que li costaria arribar aquí, a la Mediterrània. Ja vendria més aviat en vista dilluns-dimarts.
De moment, avui cap vespre hem de parlar de sol a tot arreu, amb aquests petits núvols que vos han comentat, però en general sol, en temperatura sense canvis, vent de llevant, que pot ser destacable en el migjorn de Mallorca i en especial cap a Formentera, punts del sud d'Eivissa. Demà aniria a la baixa i fins i tot canviaria de component, ja seria més aviat de migjorn a la Xaloc, en el cas de Menorca, en temperatura sense canvis, sol a tot arreu. Boira, com aquella que hi ha hagut avui, o fins i tot no tan espessa, no n'hi ha hagut gaire, demà pensant que tampoc n'hi haurà molta. Boires que s'aixecaran, tot d'una que surti el sol, i qualque núvol com aquests dies passats. A la costa i en general a Mallorca, moltes estones de sol, en temperatures sense canvis, punts d'interior podien ser un poc més elevades, sota el Reguer, Pla de Mallorca. I en canvi cap a les Pitiuses, com que el vent de llevant ja no serà notícia, que frenava bastant la temperatura, sobretot a la costa de llevant d'Eivissa, demà ja no existirà aquest vent, fins i tot girarà a component de xaloc, i això farà que, sense vent, la nit sigui més fresqueta i de dia les màximes se puguin enfilar, i no ens enganaria qualque màxima, però eren els 28-29 graus, sobretot a punts d'interior d'Eivissa. Quant a la Mediterrània Occidental, s'atura un poc aquest passadís a llevantar cap al sud, ja no tindrem aquest cops de fins a força 5, però sí qualque cop de força 3 a 4, i a la resta ambient molt variable, amb un anticicló, la veritat és que el vent no sol ser especialment notícia. Abans que arribin els canvis, quedaria un dia més o manco tranquil, que seria el de dissabte, temperatures sense canvis. Aquests núvols que vos han comentat poden ser una mica més presents a punts de Mallorca i de Menorca, sense precipitació. Diumenge pujaria un poc la temperatura, de fet, segurament dissabte cap vespre ja es començaria a notar un poc aquesta remuntada, no esperant que pugi molt, però sí un 2 graus, però no seria un dia radiant, diumenge. Ja començaríem a notar que de cada vegada hi ha més núvols, el dematí molt assolellat en el sector de Menorca, primeres pinzellades de núvols prims, i a partir del cap vespre s'aniria tapant de cada vegada més, i diumenge, dilluns, a darrera hora de diumenge o dilluns de matí ja començaríem a tenir núvols més abundants. En definitiva, haurem d'estar pendents un poquet de la previsió per la setmana que ve. De moment ho deixem aquí, que vau de passar una bona hora baixa. TIRME ha patrocinat aquest programa.